Amb la intenció de motivar i millorar resultats, l'Ajuntament d'Eivissa va contractar una empresa per auditar la feina de la concessionària municipal de neteja Valoriza. Així, el consistori es reserva el dret de no pagar fins al 10% del contracte en cas que l'adjudicatària no compleixi el 100% amb la tasca assignada. Clar, si ells no compleixen, se'ls té que fer complir. Perquè nosaltres, jo tinc un local petitet, esport, un carreró, i hi ha moltes de voltes que es veu que no passa ningú a granar. En matèria de neteja s'han detectat l'incompliment en les tasques de granar i en la neteja de platges. Només se'ls abonarà el 85% de la part variable del seu contracte. Lo que es la playa la han cuidado bastante este año, no tanto el año pasado. Y en cuanto al paseo, pues está, vamos, hace falta una limpieza, pero... urgente. Sobretot en terra, sobretot el que és la ciutat de Vila, la veig bastant, bastant bruta. Davant de casa meva, després d'haver escombrat ell, vaig jo i escombro una mica més. Pel que fa a la recollida de residus, només els correspon al 90% per haver fallat en la qualitat de la prestació del servei. Hombre, la ciudad general podría estar más limpia. ¿Qué servicio de limpieza? Sí, que podría estar más limpia. También. Valoriza deixarà de percebre en total 29.038 euros corresponents al segon semestre de 2016, quan va començar el seu contracte. El consistori espera tenir els propers mesos els resultats de 2017.